Hola, voleu fer una passejada amb mi per les dunes? Veniu, acosteu-vos amb compte. Contempleu en silenci tota la vida que hi ha ací. Sembla un desert en miniatura, però està ple de vida. Hi ha aus, insectes i flors i plantes espectaculars, com el lliri de mar. Les dunes es formen amb l'arena que diposita l'onatge a la vora i transporta l'aire quan s'eixuga. Són muntanyes d'arena dinàmiques. La que està més a prop de la mar és la duna embrionària, en la qual apenas hi ha vegetació, ja que ací fa més vent i hi ha més sal. Ara estem en una duna mòbil. Com veieu, també té poca cobertura vegetal, perquè el sòl té poca matèria orgànica. L'espècie més característica és l'anomenada borró, però hi ha moltes altres espècies. Després estan les dunes fixes, en les quals hi ha més vegetació i més diversitat. Estan colonitzades per vegetació de port baix, que no arriba a convertir-se en arbre per la pobresa del sòl. A continuació, trobem les depressions interdunars o mallades, on abunden plantes adaptades a viure amb un alt contingut en sal, com el jonc negre. Allà al fons estan les dunes estabilitzades. El seu sòl és més ric i reben menys vent i menys sal, per la qual cosa la vegetació és més abundant. Ho veieu? Les dunes també són riques en fauna: escarabats, lepidòpters, xicotets reptils. Ei, mira la sargantana cua roja que és per allà! També hi trobem mamífers xicotets i aus. És freqüent trobar a les dunes vegetació exòtica invasora com l'ungla de gat, que genera una pèrdua important de biodiversitat tant de flora com de fauna. Per a evitar aquesta pèrdua, es fan actuacions d'eliminació de vegetació exòtica i replantació amb vegetació autòctona. Veritat que són interessants i d'una gran bellesa? Doncs n'hi ha més, ja que, a més de ser l'hàbitat de moltes espècies, compleixen funcions ambientals molt importants. Esmorteixen l'impacte de l'onada en cas de temporal marí i són la primera barrera de protecció davant la pujada del nivell del mar. Són la reserva natural d'arena de la platja i formen un paisatge d'un gran valor. Ens fem una foto? Però des d'ací, sense xafar-les. Recordeu que heu d'accedir pels llocs habilitats. No heu de deixar fem i s'ha de respectar la vida que hi ha en les dunes. Ara, fes-te una foto, si vols, al nostre paradís i puja-la a les xarxes socials. Segur que és la foto més bonica del món. Tenim un paradís al nostre voltant.